Una cosa istante, això és un nervi, tio. Hòstia, va perfecte, eh? El que passa que encara li ha de fer la curva. Ja, però bueno. Cojones. Tu estàs fent un metge d'anar cap allà, tio. Sí. Ojo, no és que t'hi acostes i ho hauries de fer d'un punt només. El que passa que aquesta pila no tira gaire. Hòstia, que té bona pinta, tio. És un nervi. Ojo. És que la mica de vent que fa el destrempa, tio. Mola, no? Mola. Ole! Home, pel petit que és l'aire que fa ni es belluga, en tant, tio. De canya, no? És que va cap on vol, el podrit. Veus o no? El que passa que li he de fer una curva. Si és que has fixat que a vegades el problema que tenen és que a vegades cauen molt de cop. Què vull dir? Per recuperar li has donat molt gas i llavors has de fer la molla. Ho has dit o no? Ui, que mala llet. No, ara no va.